Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de tàctica i avui explicarem el recurs tàctic de bescanviar la nostra reina a canvi de dues torres del nostre adversari. A priori és un bescanvi que costa una mica de fer, ja que la reina és una peça molt preuada, però tècnicament dues torres són superiors a una reina. Dues torres valen 5 punts cadascuna, 10 punts en total, mentre que una reina val 9 punts. Si el nostre adversari amb la reina i nosaltres les dues torres aguanta la posició, doncs haurem de procurar arribar a un final on la reina enemiga estigui sola, la reina enemiga no tingui ni company alfil ni company cavall. Llavors, dues torres versus reina, no té res a fer la reina, necessita coronar un altre peó, per tant, o farem taules o guanyarem. I per explicar aquest recurs tàctic us porto una partida personal que jo en blanques vaig sortir de E4, obertura per rei, va fer E5, joc de peu de rei. És molt important que sàpigues de memòria el vídeo joc de peu de rei variants del canal d'Escacs en català. En aquest vídeo trobaràs introduïdes les variants més populars que es deriven d'aquesta important posició. Recordem, la més popular és cavall F3, atacant a E5. La segona més popular era cavall C3, obertura a Viena, ni de bon tros tan popular com cavall F3. Després venia alfil C4, obertura d'alfil. Després venia F4, la quarta més popular en aquesta posició, que se'n diu gambit de rei. I la cinquena és el que vaig moure, que és D4, joc de centre, atacant al peó de E5. Ell em va matar E per D4 i jo vaig fer ara C3, oferint un segon peó, va fer D per C3 i jo ara vaig fer alfil C4, entrant en línies de gambit danès. Ara si ell mate, doncs sacrifico dos peons a canvi de tindre dos monstres apuntant a la banda de rei. No va ser el cas, ell va moure cavall F6, atacant a E4, vaig contestar cavall per C3, defensant a E4, alfil B4, cavant al cavall, E5, atacant al cavall, cavall E4, atenció, aquí hi ha 2 punts d'atac al meu cavall de C3. Jo vaig fer, atenció, si vols pots parar el vídeo, vaig fer una jugada que vam explicar-la al vídeo Escacs Problemes Tàctics número 20, on s'explicava el recurs tàctic de fer alfil per F7. I si t'hi fixes, si ara fem alfil per F7, escac, si mate, reina B3 escac i ens cruspim l'alfil de B4. Veus la jugada? És a dir, ara és hora segadors de fer alfil per F7 escac i ell no va cruspir-se l'alfil, sinó que va fer rei F8. És a dir, si es cruspeix l'alfil, la jugada prevista era reina B3 escac i després ens cruspim l'alfil. Entesos? Però no, ell ja va veure i no es va menjar el meu alfil, sinó que va moure rei F8. Jo ara vaig fer reina F3, atacant el cavall de E4, defensant el meu alfil d'F7, etc. Ell va moure cavall G5, atacant-me la reina i atacant l'alfil. Vaig matar aquest cavall, alfil per cavall, reina per alfil, i ara vaig fer una escac a la descoberta amb alfil D5, escac a la descoberta amb la reina i alhora dominant la gran diagonal blanca. Ell va moure rei E7, alfil per B7, atacant a la torre. Ell va continuar amb reina per peó E5 escac, vaig tapar l'escac amb el cavall, connectant cavalls, torre F8, atacant-me a la reina. Llavors, clar, m'estan atacant la reina amb la torre. Si jo aparto la reina, només la puc apartar o bé a E4 o bé a D5, ja que jo no puc abandonar la gran diagonal blanca perquè el meu alfil de B7 està defensat per la meva reina. Llavors, si jo apartava, per exemple, la reina a E4 o bé a D5, ell podria bescanviar, que segurament és el que faria, i això seria una posició bastant típica de taules, entesos? Llavors vaig pensar, i si empro el recurs tàctic de bescanviar la meva reina a canvi de dues torres? Doncs ho vaig fer i dic, a veure què passa. I efectivament vaig fer alfil per torre, ell se'n va menjar la reina i jo amb el mateix alfil que m'havia cruspit la primera torre em cruspeixo la segona torre a alfil per F3. Ara tinc dues torres a canvi de sacrificar una reina. Doncs bé, val a dir que el fet que el rei negre estigués desemparat i sol doncs també em va motivar a fer aquest bescanvi, ja que si jo un cop enrocat situo la meva torre a la columna E, doncs puc atacar la reina, puc haver-hi una clavada amb la reina si hi ha el rei al darrere, etc. Entesos? Ell va continuar amb alfil A6 i jo em vaig enrocat a la banda de rei. Ell va fer alfil per cavall, peó
per al fil, perquè aquí li vaig preparar un petit parall. Volia que es cruspís aquest cavall, ja que si se'l cruspeix, vindria la jugada màgica torre a la columna A i atacant a la reina, atacant al rei, seria una jugada molt interessant. Estàs d'acord? Doncs bé, i va picar, va fer alfil per cavall i jo vaig fer torre de F a E1, la clavada. Atenció, atacant a la reina mitjançant rajos X i alhora el rei, ell va apartar la reina fent reina per C3, jo ara vaig cruspir-me l'alfil, torre per alfil escac, rei F7, torre de A a E1, importantíssim. Ja ho vam explicar al vídeo escacs problemes tàctics número 6 i ho tornem a explicar ara. Quan juguem amb dues torres versus una reina és importantíssim que les dues torres sempre estiguin connectades, és a dir, ocupant la mateixa columna o bé ocupant la mateixa fila, entesos? Ell va continuar amb cavall C6 desenvolupant el cavall, alfil D5 escac, rei G6, torre E3 atacant la reina que s'aparta a D2, alfil A4 escac, rei F6, atenció que aquí em puc cruspir el peó de H7, però primer vaig fer torre de 3 a E2 atacant la reina que s'aparte a D4 i així alfil per peó H7. G6, atenció aquí que les negres tenen el pla de atrapar-me el meu alfil fent rei G7, per tant aquí s'ha de moure alfil a G8 per tal de que tingui una sortida si ve el rei a G7. Aquí va continuar amb D5 i això és un error perquè deixa indefens el cavall i per tant aquí les blanques tenen l'oportunitat d'eliminar aquest cavall, molt important que la reina estigui sola, sense cap company cavall ni cap company alfil. I així ho vaig fer torre E6 escac, va moure rei G7 i em vaig cruspir el cavall amb la torre, ell es va cruspir l'alfil i ara vaig fer torre per C7, atenció, estic arraconant el rei a la fila 8 i alhora estic amenaçant un escac i mat a la fila 8 amb la torre, per tant, rei F8, evitant aquest escac i mat, i ara troba la jugada guanyadora de les blanques. Enhorabona, sí senyor! Aquí s'ha de fer torre B1 amenaçant un escac i mat a la fila 8. Aquí les negres, l'única manera d'evitar aquest escac i mat seria sacrificant la seva reina fent reina B6. I després de cruspir-nos la reina, les negres ja poden plegar. Doncs bé, jo ja m'acomiado de vosaltres, ara us deixo amb la partida amb música vista des del punt de vista de les blanques i vista des del punt de vista de les negres i fins aquí aquest vídeo escacs en català, espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu! Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.